12 és el que aquest any acaba, però este any ha sigut més que un mes fent el fava. Això vol dir que culminem de la vida una etapa que molta gent ja no veurem, i això a ningú li agrada. Des del 2000 i poc i fins ara tota una vida que hem compartit tots junts com una gran família. En 10 anys, 100 amics, 100 companys gastant putades, just activitats quedades, talles i excursions. La veritat que tot s'acaba, toca un poc els collons. Demanaria un any més, demanaria si pogués ser, demanaria no s'acabés, demanaria forever, demanaria Now jove! forever. He passat la dels xiquets amb una pilota als peus, esperant la ludoteca com un miracle de Déu. Canvi de monitors cada 2 per 3, uns que són els amos i altres que no agraden res. Apreníem de la vida 100% avorriment, això de menut no es veu, no li molava la gent. Un poc del mateix passava amb solidaritat, classe d'abans de la piscina on s'ho passaríem en gran. Demanaria un any més, demanaria si pogués ser, demanaria no s'acabés, demanaria forever, demanaria Now jove! forever. Quan pareixia al final inventaren la nau jove, tres anys més amb excusa que tenien per a vores. Paquito i Leti enrotllats des del primer moment, activitats increïbles, era un canvi impressionant. Nova gent anant arribant, canviaven les amistats i veies com a poc la colla es feia gran. Avui estem de sort, toca softball, kick o frisbee, tots són esports divertits, no com l'hora de l'esport, on et passaves hores jugant a pillar i al mocador. Abans era piscina, però ara ja pot ser platja, perquè ara ja estem forts i l'aigua ja no ens arrastra, jugant a botarones o en la pilota, després ronda de massatges relaxant-se en la toalla. Es creuen les mirades amb la xica que t'agrada, potser també li agrada sota nòvio, que cagada, però si no funciona no te tens que preocupar, en estricto passes veu, intentes i fas bones amistats. Demanaria un any més, demanaria si pogués ser, demanaria no s'acabés, demanaria forever, demanaria Now jove! forever. Tercera setmana, el clímax es va apropant i és que passaràs 3 dies de flipar al campament, on s'ajunten els millors moments, coneixes bé a la gent, inclús si tens sort doncs t'acabes enrotllant. Esports d'aventura que et rebenten al matí, però no lo suficient com per a dormir de nit. Com mínim la festa és fins a les 3, però alguns encara l'aguanten més. Així tot la people a poc va caiguent i els que acaben empalmant només són 4 valents. Així tot dia següent estem tots rebentats, no tenim forces ni per a disditxonar. Menys mal que queda tornada en l'autocar on durant tot el viatge ens dediquem a sobar. Demanaria un any més, demanaria si pogués ser, demanaria no s'acabés, demanaria forever, demanaria Now jove! forever. Ja s'està acabant el temps, és l'última setmana, ja comença a faltar gent, però els demés anem a aprofitar-la. Homenatge als que se'n van, en cau la primera llàgrima, el record més trist que m'endure a casa. Últim dia tot riguent, amb la gincana guarra, només mitja hora després, tots plorant que això s'acaba. Dones els últims abraços a la gent que estimes, l'amiga que sempre ha estat, el teu amic de rises. Vinga, fins una altra, tot això ha estat molt guai, espere que el que hem format no es separe mai. Demanaria un any més, demanaria si pogués ser, demanaria
vez de Mananía forever, de Mananía forever, de Mananía forever, de Mananía. Now Chávez!